Venen temps complexes, venen temps difícils. Estem a les portes, per no dir que ja hi hem entrat plenament, d'una crisi econòmica i una crisi ecològica sense comparació. I és ara quan es fa més evident que mai que sostenir els beneficis d'uns pocs és absolutament incompatible amb garantir drets per la majoria de les persones. La CUP som l'única alternativa possible a tot aquest despropòsit. Tenim un equip de gent valenta, de gent compromesa, de gent que lluita, que té tota l'energia del món per ser aquesta alternativa a Cardedeu. Volem posar a la pràctica la màxima que ens diu que qui ens cuiden són les nostres veïnes, són les nostres companyes. Perdoneu-nos l'utopia, però aspirem a la felicitat i sense justícia aquesta és del tot impossible. Companyes, juntes i organitzades podem anar molt més enllà. Però el projecte de la Unitat Popular és precisament això. És un projecte col·lectiu, un projecte de força col·lectiva. Ni cicles, ni equilibris, ni tripijocs, ni directrius de partit. La Unitat Popular és una estratègia de lluita, una estratègia de confrontació per tal que nosaltres, les classes populars dels països catalans, aconseguim l'alliberament nacional, social i de gènere de la nostra terra. I tenim anys d'experiència duent a terme i posant en pràctica la Unitat Popular. La nostra és una proposta per guanyar. I sabem, estem convençudes, que per guanyar ens cal molt més que governar. El que ens cal és gent que lluiti i el que ens cal són places plenes com avui. Companyes, ha arribat l'hora d'anar més enllà. I ho farem juntes, amb tota la força i amb tota la convicció, però també, i sobretot, amb tota la il·lusió, amb tota l'esperança i amb tota l'alegria, perquè guanyarem.